I el Lleva no es lleva? Ha deixat dormir, pobre. Un dia que pot dormir... Ei, de pobre res, Que l'únic que fa és treballar, com fa qualsevol persona normal. Ahir va treballar fins a les 9 de la nit descarregant un camió de rentadores. Ui. Només ficar-se al llit es va quedar fregit. Mira, massa ben acostumat has estat teu nòvio. No hi ha qui parla. El que ha de suar cada dia per guanyar-se la vida. Collons, Max, que la meva feina és molt dura, Tanta responsabilitat i tant esforç creatiu, això no fa qualsevol, Si tu dius... Ho dic. Bon dia. Que fos llevat. Em toca anar a currar. Home, que ja s'havia girat el cervell. Jo fa un parell de setmanes em vaig aixecar per anar a la feina i no me vaig adonar que era diumenge fins que vaig sortir al carrer. Que no, Dani. M'acaben de trucar i he d'anar a cobrir el torn al matí. No, però això no t'ho poden demanar. Si ahir t'hi vas deixar l'esquena. I les mans. Si mira com les tinc. Tens fet escaldo. Escolta, no tenim crema hidratant d'aquesta Noruega. Escolta'm, no et queixis tant, home. Ja agafat tot pel cantó bo. Si fas més hores, cobraràs més pasta. Ni si no em paguen les hores extres. Però què dius? Si fas més hores que les que diu el teu contracte, les has de cobrar a part, digue-li tu, Max. Home, hauries de reclamar-les. Si tal com són allà, encara sóc que m'han fet un contracte. Escolta'm, i què? Si els altres volen treballar més hores i no cobrar-les, és el seu problema. Mira, si alguna cosa hi he après, on soc ara, treballant, és que tot val diners. Tot. Des d'una idea fins a descarregar una rentadora. I si el Iago ha de cobrar una pasta perquè li deuen, l'ha de cobrar. És que si no és com si li robessin. Veni. No, Max, escolta'm, no pot deixar que li prenguin el pèl d'aquesta manera. Mira, si jo fos tu, avui mateix parlaria amb els meus companys i després amb l'encarregat. I li deixaria les coses ben clares. Ja, però el Iago acaba d'entrar recomanat a aquesta feina per un amic. No pot començar a fotre merder. No, Max. El teu pare té raó. Reclamaré el que em deuen i si no, no continuaré treballant. Una crema hidratant per les mans. Aquesta? Va bé? No tens aquella noruega que va millor? Sí, ja sé quina vols dir. Te la vaig a buscar. Molt bé, gràcies. Doncs hauries de veure les butllofes que li han sortit. No es posa guants o què? Sí, però té la pell molt delicada. No, i de la manera que el fan currar. És una feina molt dura. Ja, això ja ho sabíem. Però això de fer hores extres i no cobrar-les... No les han pagades mai. Això no és legal. Ja ho sé, que no és legal. Però saben que la gent necessita la feina i se n'aprofiten. Doncs el Iago avui parlarà amb l'encarregat per dir-li que si no les cobra no les pensa fer. Val més que no ho faci. Tots els que s'han rebotat per aquest tema han acabat al carrer. Me fotis. El Basté no està per tonteries. I té molta mala llet. Jo de tu li diria al Iago que no hi parlés o el fotran fora. Vaig a trucar. Merda, té el mòbil desconnectat. La crema? Te la quedes? Ei, Que no has sentit els meus missatges? Max, tio, però si no he tingut temps ni de connectar el mòbil. En principi tenim 20 minuts per esmorzar. Doncs avui teníem tanta feina que no he pogut parar ni a fotre un cafè. Però has parlat amb l'encarregat? Sí, l'he enganxat ara abans de plegar. I li he dit que volia cobrar les hores extres. I què t'ha dit? Doncs que m'hi posi fulles. I que si vull continuar treballant allà, que no vol sentir cap més queixa. Ja, és que abans l'Òscar m'ha dit que no seria la primera vegada. Per això et trucava. No, i és que a més el tio t'ho diu d'una manera... No, si es pensa que és el gall del galliner és un mitja merda. Sembla que disfruti donant pel cul als treballadors. No sé, potser t'hauries de començar a buscar alguna cosa millor. No, Max, no trobaré una cosa millor. Sí, no tinc estudis. Totes les feines sempre han sigut una merda i tampoc tinc un ofici. I mira, qualsevol cosa que m'ofereixen serà el mateix. Doncs poca pasta, horaris de merda... I gràcies. No és igual. No serveixo per fer res més. Ai, va, tio. No, Max, és el que hi ha. Però tu no pateixis, Que us vaig prometre a tu i a la meva mare que treballaria i és el que penso fer. Aguantaré el que calgui. Però amb una condició. Quina? Que em facis un massatge a l'esquena.